Saludem, doncs, a aquesta hora del matí en Xavi Paz, que ja és aquí amb nosaltres, portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya, com dèiem, primer tinent d'alcalde en funcions del consistori. Xavi, què tal? Bon dia, bona hora. Molt bon dia. Han passat ja 2 setmanes, des de les eleccions. Doncs sí, el que té el calendari festiu té aquestes coses, no?, que no vinguem aquí, la gent vagi parlant i nosaltres digui, vosaltres què dieu? Bueno, escolta, nosaltres estem com sempre, treballant per Molins de Rei. Bé, de fet, en Xavi el seguíem a través del seu blog, que l'ha activat arran d'aquestes eleccions. No, ja estava activat ja estava activat abans, però en aquest cas, si volíem conèixer alguna referència, i feia després de ja amb el cap més en fred i després de les emocions, doncs una valoració d'aquestes eleccions en què el PSC, recordeu, ha obtingut 2.528 vots, això vol dir 306 vots més que el 2011 i ha mantingut els 5 regidors que tenia, des del 2011. Però ara, després parlem de les eleccions, però com estan, la gent vol saber coses, com estan les negociacions a hores d'ara i quina és la posició del PSC al respecte a formar un nou govern de cara al 2015-2019, per tant, a partir d'aquest dissabte 13 de juny? Nosaltres, a diferència d'altres forces polítiques, el que diem en campanya és el que diem després de la campanya i el que diem en campanya és el mateix que pensàvem quan estaven treballant els 4 anys anteriors. Vull dir, un resultat no canvia les coses i, per tant, nosaltres en campanya, quan la gent em preguntava i quan em preguntàveu pels pactes, sempre fèiem la mateixa resposta. Nosaltres no governarem a qualsevol preu, nosaltres governarem sempre en base a un programa de govern, a uns projectes i a una transformació que hem iniciat a Molins de Rei i que volem continuar fent al llarg dels propers 4 anys. I en això estem, en això estàvem i en això és el que bàsicament capitalitza les negociacions que estem tenint per tal explorar si hi ha possibilitat que hi hagi un nou govern. I dit això, això és evidentment és indestriable fer-ho amb un anàlisi polític. El que fem nosaltres és el que ha fet la majoria de la gent, la majoria dels molinencs i molinenques, que ha valorat força positius els nostres resultats i que en conjunt ha valorat que la ciutadania ha valorat positivament l'acció de govern, ha valorat positivament la manera, les formes de treballar i els resultats que ha obtingut aquest govern que hem tingut durant 4 anys en el que vam repartir l'alcaldia entre Convergència i entre el Partit dels Socialistes de Catalunya, entre el Joan Ramon Casals i el Xavi Paz, i que, per tant, des d'aquesta perspectiva considerem que la ciutadania ha votat massivament, ha votat majoritàriament perquè això es pogués reeditar i, per tant, en això estem. Per tant, segons les paraules que ens diu el Xavi, la prioritat del PSC serà revalidar el pacte amb Convergència i Unió? Jo crec que quan es veuen els resultats s'intueixen que efectivament hi ha altres pactes possibles, tothom els ha fet, tothom la nit electoral ja començava a sumar i a restar. És evident que hi ha probabilitats d'un pacte d'esquerres també, encara que la gent sembla que, no sé, o no s'hi considera o no ho veuen, de la mateixa forma que pot haver un pacte independentista entre Convergència, entre la CUP i entre Esquerra, pot haver un pacte d'esquerres també entre el PSC, entre la CUP i entre Esquerra. És veritat que hi ha algú que diu hi podria haver inclús un pacte, un govern en minoria entre Convergència i entre Esquerra, però efectivament també hi ha la possibilitat de reeditar aquest govern que on tenia 10 regidors en l'anterior mandat ara en tindria 11 i és la majoria absoluta i per tant sense perdre diàleg, sense perdre interacció, sense deixar de buscar el consens però guanyar també més tranquil·litat. Dit això, és que hi ha l'última setmana de campanya, que sembla que això hi ha alguns que no ho sentien o no ho escoltaven, hi ha l'última setmana de campanya i al llarg d'aquestes 2 setmanes hi ha hagut una formació política com la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, que ja deia i declarava que no faria cap acord permanent i estable ni amb Convergència i Unió ni amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, aquestes altres variables que existia d'un pacte independentista que són els que van signar el full de l'Assemblea Nacional de Catalunya o un possible pacte d'esquerres que també podria tenir estabilitat més enllà d'arribar als acords en programa que seria més difícil, evidentment, però aquestes 2 possibilitats es trenquen. Per tant, a partir d'aquí, nosaltres, tal com dèiem, confiem
en una línia, confiem en un projecte, creiem que la ciutadania ha apostat positivament per aquest projecte i nosaltres ni ens fa por la responsabilitat ni ens fa por la feina, per tant estem disposats a parlar-ne i això és el que hem fet des del primer dia. Joan Ramon Casals en aquests micròfons ens ha dit ja en 2 ocasions com a mínim que ell es marca com a prioritari doncs, poder seguir compartint amb el PSC que els uneix aquests 4 anys de feina que han transformat Molins de Rei segons el seu criteri, però també els uneix l'afinitat ideològica amb Esquerra Republicana. Per tant, evidenciava que li agradaria formar govern amb aquestes 2 formacions. El PSC se sentiria còmode amb Esquerra dins del govern, un futur govern? Doncs mireu, no sé de quina identitat ideològica parla el Joan Ramon quan parla d'una afinitat amb Esquerra Republicana. Entenc que deu ser des d'un punt de vista de la identitat de país, però no sé de les mesures, no sé si parla també que llavors estaria disposat a fer una consulta que crec que ningú posarà sobre la taula ara sobre l'edifici al Molí, no sé si parla aleshores d'aspectes de mobilitat, no sé si parla aleshores, diguéssim, de com veuríem o no, perquè tampoc podem contrastar gaires, perquè és veritat que Esquerra de propostes moltes no n'ha fet en aquesta campanya electoral, però no exactament no sé de quina, diguéssim, coincidència es parla. Nosaltres, torno a dir, creiem que el que ha votat la majoria de la gent en aquestes eleccions són els projectes locals, són els equips locals, són els lideratges també locals, i que això no resta, que evidentment ara començarà tota una campanya cap al 27S doncs, que tindrà molts moments, que tindrà molts discursos i que tindrà altres objectius. Però tal com nosaltres defensàvem en campanya, pel 24 de maig per nosaltres Molins era primer. La ciutadania, els molinencs i molinenques s'han posicionat sobre Molins de Rei. Jo crec que el posicionament en aquest aspecte és molt clar. Dit això, és evident que en Joan Ramon doncs, ja no és nou d'ara, que a ell li agradaria tenir més gent en l'equip de govern. Nosaltres també desitjaríem que hi hagi equips de govern més amplis, amb més consensos. Torno a dir, no és que un digui que sí i l'altre que no, si a mi també m'agradaria. Una altra cosa és que, evidentment, perquè la gent hi sigui, tothom ho ha de dir, hi ha d'haver una certa coincidència. Jo crec que ara mateix ni uns han dit que volen estar, ni tampoc existeix la coincidència amb els projectes locals perquè això es produeixi. Aquest és el meu punt de vista. A partir d'aquí, estem disposats a parlar-ne de totes les coses, també. Si veiem les xifres de tant de Convergència com del PSC, 2 partits que han tingut el govern no pateixen desgast, sinó que augmenten vots, tant el PSC, com us hem explicat, com Convergència i Unió, que en aquest cas va augmentar més de 800 vots i ha passat de 5 a 6 regidors. Aquest fet condiciona molt les coses a l'hora, per exemple, de negociar, perquè no és el mateix equilibri que fa 4 anys. Bueno, això depèn com es miri. Nosaltres sempre dèiem, i no ens n'amagàvem que per editar i per explorar doncs, qualsevol acord, nosaltres considerem que quan hi ha acord entre dos, els dos han de guanyar. I que aquests pactes en el que, no sé, jo crec que, per exemple, el cas de l'altra banda del riu de Sant Vicenç dels Horts és molt, molt significatiu. Al final, un acord en el que 3 forces polítiques el 2011 es van posar d'acord per anar contra la llista més votada, que va ser la del Partit dels Socialistes de Catalunya. El 2011 a Sant Vicenç dels Horts, i al final on hi havia, em sembla que era 5 o 6 regidors, el senyor Junqueras, amb 3 de Convergència i 2 d'iniciativa, al final, en aquell pacte, tot això ho ha capitalitzat el senyor Junqueras i Convergència i Iniciativa s'han quedat amb un regidor. Home, doncs jo crec que això és el típic exemple d'un pacte que com a mínim els rèdits no han anat en la mateixa sintonia i que uns han guanyat i uns altres han perdut en un pacte. Nosaltres sempre teníem clar que aquí el que perseguíem i volíem perseguir i creiem que era l'objectiu compartit pels 2 socis del govern és que els 2 com a mínim havien de guanyar o com a mínim un no havia de perdre. Jo crec que això afortunadament ho hem aconseguit. Ningú ha perdut en aquest pacte, ningú ha sortit infravalorat respecte al posicionament del 2011 i creiem que el vistiplau, el suport, la confiança s'ha repartit, evidentment, entre les 2 forces polítiques. Dit això, és evident que hi haurà moltes altres variables que han fet que
en el benefici ha estat una mica més beneficiós Convergència i Unió que el Partit dels Socialistes de Catalunya, però nosaltres ho volem veure en aquest conjunt, ho volem veure que també existeixen altres claus, evidentment. Jo crec que aquí se n'ha parlat poc, però l'enfonsament d'Iniciativa és l'altra gran clau i és la gran transformació d'aquestes eleccions. I jo ho he pogut parlar amb molta gent en aquests dies. Si nosaltres ara haguéssim agafat a qualsevol militant d'Iniciativa al març del 2011, quan tenien l'alcaldia i 7 regidors, i els hi haguessis agafat pel carrer i els hi haguessis dit, escolta, en 4 anys i 3 mesos et quedaràs a 24 vots a quedar fora de la sala de plens, ens haguessin titllat com a mínim d'esbojarrats, d'il·lusoris, de què és el que ens estàs dient. És a dir, Iniciativa ha estat la força preponderant del municipi de Molins de Rei i a hores d'ara s'ha quedat amb el 5,20% dels vots amb un únic regidor. Jo crec que això és, per més que vèiem que no anaven a treure uns bons resultats, evidentment, que anaven a perdre, però la caiguda ha estat, jo crec que molt forta, i això és el que explicaria també molta de aquesta nova distribució a la sala de plens. Jo crec que és una situació que, evidentment, a mi particularment no em satisfà que la Iniciativa estigui en aquests nivells, evidentment. No ho estic dient al revés, ho estic dient amb un signe de preocupació també i un signe de la importància dels canvis que estan havent-hi, que són realment molt importants. Perquè a l'hora de sumar hipotètics governs d'esquerres, evidentment la força d'iniciativa també era un valor important. Segurament això li hauries de preguntar a aquells que segurament durant la campanya estaven dient que volien un pacte d'esquerres, que segurament ho comptaven amb la CUP i amb Iniciativa, i amb Esquerra Republicana, i la mateixa nit, al veure el resultat, demanen un altre tipus de pacte. Per això et dic, nosaltres no som d'aquests, nosaltres ens hi considerem, nosaltres hem estat la força, per més que a molta gent no li agradi, i molta gent no ho esperava. Nosaltres som la força d'esquerres més votada a l'Ajuntament de Molins de Rei, hem incrementat en 306 vots, tenim 2.528 vots, 5 regidors, per tant, la primera força d'esquerres del municipi, i en aquest sentit doncs creiem que això també ha de tenir una transcendència i també ha de tenir una influència en aquest govern, evidentment. Per tant, creieu que s'ha de visibilitzar d'alguna manera aquests resultats? Sí, clar. Al final és evident que si parlem que qui capitaneja, qui té la responsabilitat és la força més votada, sap que només hi ha una força política com és el Partit dels Socialistes de Catalunya que li pot donar la feina, l'experiència i l'estabilitat de poder dotar amb 2 forces polítiques un govern majoritari. Cap altre li pot donar. Cap altre que no sigui el Partit dels Socialistes de Catalunya en aquest sentit li pot donar. Per tant, et deia això de visibilitzar, Xavi, us proposeu també, per tant, negociar o partir l'alcaldia? Totes les opcions estan sobre la taula ara mateix. Bé, hi ha algun calendari fixat de termini, vaja? El dissabte 13 de juny, que és el dia que s'han de constituir els ajuntaments. Home, nosaltres ens agradaria que si realment hi ha un acord, doncs evidentment es pogués plasmar abans del 13 de juny, però insisteixo que en els acords no només depèn d'un grup polític, depèn de l'altre. Si n'hi ha 2, depenen de 2 grups polítics que es posin d'acord. El Xavi ha dit una frase, molta gent no esperava aquests resultats del PSC. Això ho reforça encara més? Ho dic perquè parlàvem amb el Xavi la nit electoral, a les 7 de la tarda aquella incertesa, fins i tot doncs, algunes veus que deien, Xavi, home, això quasi bé no ho vaig pensar, però moltes veus pensaven, home, potser baixarà un regidor, el PSC, algunes fins i tot 2, és que hi va haver moltes porres l'última setmana que ens posaven en 3 regidors. Però mai, en sentia poques que es mantenien a 5 al PSC, i al final acaba sent així. Perquè la visió de Molins de Rei és molt àmplia. Jo crec que molta d'aquesta gent que parlava en aquests termes no tenia el conjunt de la població de Molins de Rei en contacte, en coneixement, en el seu cap, i per tant jo crec que no sé si els hi podia o una o dos, són dos raons. El desconeixement de la realitat plural de Molins de Rei i la força i la feina que estava fent el Partit dels Socialistes aquí a Molins de Rei també, o la voluntat de veure caure, diguéssim, en aquest sentit, doncs el Partit dels Socialistes de Catalunya a Molins de Rei. Jo crec que, o una combinació d'ambdues raons, jo crec que per aquestes línies, per aquesta voluntat de tenir un pacte independentista, sabien que diguéssim, la força
del Partit dels Socialistes de Catalunya podia ser un escull. Jo crec que en aquest sentit, més amb ànsies, potser amb un pèl de desconeixement, es pronosticaven aquests resultats que jo amb la incertesa que representava aquest moment polític, perquè això sempre ho he transmès, que és veritat, hi ha una incertesa perquè hi ha actors nous, perquè hi ha un moment de transformació, però jo en aquesta campanya no havia detectat que hi hagués una voluntat de canvi com sí que hi havia fa 4 anys, tot i que aquell canvi no el vam capitalitzar nosaltres, els socialistes, el 2011. Jo en aquesta campanya veia un grau de satisfacció moderada amb el que havia fet aquest govern. Hi havia una voluntat, en part també, de dir no, escolta, les coses ja ens estan bé, i per això em sobtava veure aquests resultats, però també, dit això, mantenies el marge perquè, clar, evidentment, tu tampoc tens moltes percepcions, molta suma de percepcions, però també al final no les tens totes, i per tant dic, a veure si l'equivocat seré jo. Afortunadament, jo crec que en aquest cas nosaltres no érem els que estàvem equivocant. Nosaltres estem molt contents i molt satisfets, molt orgullosos de la feina que hem anat fent en tota aquesta precampanya i la campanya, de l'equip que hem generat, de les inèrgies i sinergies que hem constituït amb tota la gent que s'ha sumat en aquest fantàstic equip, de tota la feina que hem fet i de com hem triat, jo diria, el missatge que molta gent de Molins volia sentir, que és, escolta, que més enllà dels moments polítics que pugui viure el país, que són transcendents, evidentment, són importants, però la gent ara, molta gent, el que volia ara era decidir sobre el seu municipi, sobre el seu govern municipal, i això és el que nosaltres hem posat i ens hem mostrat a la ciutadania amb aquesta voluntat. I amb aquesta sala de plens que ha quedat des del 24 de maig, com augura aquest mandat en Xavi Paz? Bé, depèn del govern que es constitueixi. Evidentment, doncs, depèn del govern que es constitueixi. Perquè descartes Xavi Paz i el PSC anar a l'oposició, per exemple? Depèn de com vagin les coses? No, jo torno a dir que no descarto res. Nosaltres, de la mateixa manera que nosaltres no governaríem a qualsevol preu, vol dir que, evidentment, hi ha variables que pugui dir, escolta, doncs no arribem a un acord i nosaltres ens anem a l'oposició. Home, jo crec que no és el que ha votat la gent, dit això, no és el que la gent desitja. Nosaltres, la nostra gent també ha confiat en nosaltres perquè puguem continuar aplicant aquest programa de transformació i nosaltres estem esperançats que hi hagi un acord, però em dius, el descartes? Home, descartar absolutament no descarto res. Dit això, nosaltres fins l'últim moment treballarem perquè hi hagi un acord i en aquesta línia i en aquesta sala de plens, amb aquest acord, doncs el que és evident és que hi ha noves formacions polítiques, que s'ha de veure amb quina voluntat entren a la sala de plens i amb quin grau de coneixement i amb quina voluntat de treballar conjuntament mostren a la sala de plens. Jo crec que aquí, doncs, evidentment, hi ha alguna altra formació política que si mantenen el mateix toc a la campanya, doncs no hem d'estar molt esperançats actualment. I després el que jo he transmès, si al final arribem a un nou acord, evidentment, amb Convergència i Unió, també hem de ser conscients que entra una nova etapa de diàleg amb les forces polítiques, d'aprofundiment en aquesta transformació que hem fet de Molins a Rei, una etapa en la que evidentment hem de culminar projectes estratègics per la vila com la biblioteca, com el Museu Municipal o com la zona esportiva Ricard Ginebreda, en la que hem d'aprofundir en les polítiques de foment de l'ocupació a Molins a Rei, en la que evidentment hem de reforçar al màxim totes les polítiques socials, totes les polítiques de benestar que promoguin la justícia social. Per tant, des d'aquesta perspectiva hem de ser capaços de generar nous diàlegs, noves formes de participació de la resta de forces polítiques. Estem acabant, però abans, Xavi Paz, com a regidor d'Esports en funcions, quin balanç en fa aquest cap de setmana? Hem tingut intensíssimes activitats esportives amb el marc de l'Esportíssim 2015. Quin balanç en feu de l'acte de reconeixement i de les activitats que hem tingut? A mi deixeu-me... Ara em seria molt difícil resumir en 2 minuts i acabant doncs, totes les activitats que hi ha hagut. El cap de setmana previ amb la cursa de muntanya, aquest cap de setmana i les que hi haurà el cap de setmana següent, jo només vull fer un agraïment molt especial, molt sentit a tota la gent de l'esport, a totes les entitats que estan promovent l'esport, a totes les col·lectius que defensen la pràctica de l'esport, sigui amb l'activitat municipal, sigui amb les caminades lliures, sigui anant a la piscina i fent els seus cursos i les seves activitats, a tots els tècnics, famílies, directives que treballen per aprendre i ensenyar els valors de l'esport a tota la canalla que s'apunta i que confia en aquestes entitats, amb unes entitats que mostren al final i vehiculitzen una potència esportiva que té Molins de Rei de forma importantíssima, de forma d'un valor incalculable, que hem de conrear, que hem de
cuidar i que hem de potenciar, i que evidentment doncs, jo crec que és coneixedor, que és un sector que ha estat un dels sectors, per no dir el que més inversió ha rebut els darrers 4 anys, que ha de continuar sent així segurament en els propers 4 anys, que en els propers 4 anys és el sector que ha d'acabar tenint el desplegament de tot el mapa de les instal·lacions esportives municipals, i que a partir d'aquí també hem de ser capaços de continuar creant activitat més enllà de les pròpies entitats. Sigui amb la cursa Sant Miquel, sigui amb la cursa de muntanya, sigui, insisteixo, amb aquestes caminades i rutes saludables que fem, o sigui amb el que sigui. Per tant, un profund agraïment a totes aquestes persones, i molt especialment, si em permets, més enllà dels esportistes, doncs aquest agraïment especial a aquestes 4 persones, 4 presidents d'entitats, que el dijous li vam fer una menció especial, des d'aquestes persones que en un moment donat fan un pas endavant, capitanegen una entitat, i ara han fet un pas enrere perquè també donen el relleu, com som la Rosa Moreno, com és el Paco Vidal, com és el Jaume Molins, i com és Ramon Sicar? El Ramon Sicar, sí, del Club Atlètic Incresa. Per tant, un agraïment molt especial a aquestes 4 persones, que al final són les que també visualitzen aquesta potència d'aquestes entitats esportives. Fins aquí l'espai de preguntes al Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu portaveu, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres. Bé, us escoltem aquesta setmana. Moltes gràcies. Amb atenció. Anem a buscar la música de Pet Shop Boys, que els tenim al